va això? Tenim sortit ràpid i tal i... Posa bona cara? Però ahir no estàveu, no, al matí o què? Sí. Ah. Sí. La veritat és que aprofitem ara 2 o 3 baixades i la veritat és que jo crec que ja des de la primera estava... Però bueno, bé. Anem fent. Hola, què tal? Ale. On estàs? Ah, sí? Ah, molt bé. Sí, jo vaig patir la jefatura durant la temporada.